s'aprofiten tres sentits i el quart és el que ens faltava, l'orella. Aleshores, el que volíem era poder maridar no tan sols el que és la música i la lletra, sinó també poder acabar de conjugar dos mons culturals molt importants. Maridatges, cada vegada amb el tema dels vins han d'explorar coses noves, no? Que mariden els vins amb el menjar, això ja ho sabem i és un dels objectius, però amb la música també mariden i molt bé, a més, no? Perquè aconsegueixes passar una estona agradable amb la música, que és cultura, i també passes una estona agradable tastant un vi que també és cultura perquè forma part de la gastronomia i del Mediterrani.